Probablement pels polítics és una idea nova perquè ho acaben de... És una reacció front al pla, al projecte de Pla General d'Ordenació Urbana de València. Però si se'n remitim a la història, nosaltres tenim un estudi que es diu l'Horta Sud en l'Horizon 2015, que va ser un treball que patrocinà la Fundació per tal d'afavorir, cosa que no se va fer, un pla estratègic de l'Horta Sud, que si això s'haguera emprès, ara tindríem ja molt de camí recorregut de cara a fer front a el que València pugui pretendir en aquest Pla General d'Ordenació Urbana. L'estudi fa una anàlisi de lo que pot ser la comarca en el 2015. Estem relativament a prop, ara seria qüestió de rellegir-se l'estudi, de veure quines coses d'ell són vàlides en aquest moment, perquè això ja té diversos anys, això no sé si és de l'any 97. Això, molts alcaldes que avui estan en la comarca saben, coneixen aquest estudi i tal. El que passa és que la Mancomunitat com a tal mai va assumir aquest repte col·lectiu. Ni el va assumir la Mancomunitat, ni per supost el va assumir la Generalitat, a pesar de les promeses que en aquell moment mos feu el conseller de Presidència, Joaquim Ripoll. Vale? Que després de moltes gestions, jo tinc quasi documentació en la que ja li havien presentat un possible projecte de col·laboració entre Generalitat, Mancomunitat i Fundació, en aquell moment Caixa Torrent, avui Fundació Horta Sud, per tal de que la Fundació fera un poc d'equilibri entre les dues administracions que eren de signe i color diferent, per tal de que no fora un tema partidista. La Fundació s'oferia a col·laborar i a ser la que portava a executar el tema un poc per fer més independent la gestió del pla així. El tema és, així jo tinc documentació moltíssima, sobretot els pobles de l'àrea metropolitana de les grans ciutats. El problema és que si no hi ha unes normes de coordinació en què es respeten els interessos de tots, els pobles del voltant acaben sent el pati traser on se fiquen el que la ciutat no vol, ho fica en la perifèria, però aquesta perifèria connecta amb els pobles que estan al voltant. I així estem parlant de més de 40 pobles que n'hi ha al voltant de València, en el cas de l'Horta Sud, de 20 pobles. Pobles molt assentats i molta població, sobretot en l'Horta Sud, i que tenen els seus interessos i que no poden veure, no sé, arrasats per uns interessos. Jo no conec el plan de la Ciutat Urbana de València, però que els pobles deuen de manejar-se, perquè així pobles de 30.000 i de 40.000 habitants i com Torrent de 70.000, n'hi ha moltíssims i molt prou de València. I corren el risc de que els termes colindants acaben siguent en la ciutat, la perifèria, el que no vol ningú, que connecta en les parts principals dels pobles que l'envolten.